Avui ens informen dels esdeveniments i peticions via Facebook des de la ciutat de les Roses, Sant Feliu de Llobregat. Primer titular. Augmenta l'impacte acústic dels trens. L'Ajuntament de Sant Feliu demana una reunió urgent a Renfe per intentar minimitzar la circulació de combois de mercaderies i presenta propostes pels inconvenients del fet generat a la ciutadania. L'alcaldessa, Lídia Muñoz, ha reclamat a Renfe la necessitat urgent d'adoptar mesures. Cristina Blanco comenta. Esos trenes pasan a toda velocidad y pitando, como posesos. De verdad que es tremendo. Yo he llegado a pegar un bote en la cama a las 3 de la mañana del susto. A mí me parece perfecto que pasen trenes, para eso están. Pero con respeto por las noches. ¿Cómo pasa un tren con respeto? Me pregunto yo. Però què passa a l'AVE per allà? No ho entenc tan ràpid i pitant. Però és que hi ha gent que viu com molt a prop de les vies. Jo l'entenc, que ara ens hem mudat i estic com passant-ho molt malament durant les nits perquè hi ha motoristes que són uns fills. Jo li diria a aquesta dona que valori el que té perquè, per exemple, he escoltat que des de fa mesos que no passen trens de Balaguer a la Pobla de Segur ni de Ribes de Freser a Puigcerdà. És a dir, tota aquesta gent ha perdut una cosa que aquesta dona té i és una privilegiada, així que... La contaminació acústica, vull dir, exacte. Jo no la vull. Jo a estic veure. Amb ella, eh? Jo a tope con Cristina Blanco. També es pot forrar tota la casa, no? Una mica com de hueveres, no? I així s'aïlla del so. No viste, eh? No viste mucho però la huevera. No passa res. Bueno, o sigui... pintant del color de la paret, si vols. En comptes de negre, la fiques, jo què sé, blau, i... taronja... Em sembla un estudi de gravació més que una casa, no? Bueno, la Rosalia pot començar a gravar allà i s'estolviaran molts diners. Bé, i també hi ha gent que pot ser com Miquel Montoro, per exemple, que s'adormia quan era un nadó amb el soroll del seu tractor, així que... Hi ha gent que aquesta mena de mètodes de relaxació, així que... Que gasto de gasolina, també, no? Un poc, solo para dormir. No tiene temporizador el tractor, en plan, rollo, en 60 minutos se apaga. Bueno, següent titular. Espectacular incendi d'una empresa química. Azara comenta. Buenos días, me acaba de llamar mi hijo, que va al Instituto Martí, que les hacen ir para casa por lo del incendio de ayer, que el ayuntamiento no deja abrir por contaminación. ¿Alguien sabe algo? Maite Polaina també comenta. Bajas a la calle y hay una neblina que flipas. Una neblina que flipas, o sigui... I jo, com a bona sabionda, m'he informat d'aquest tema. Per què? Què ha passat? Hi ha hagut un incendi. És real, no és una paranoia que té la gent de Facebook de Sant Feliu. L'incendi es va produir en cremar un dipòsit de combustible al mig de la indústria d'uns 3.000 metres quadrats. Des de les 6 de la tarda, els bombers van haver de treballar de valent per combatre el foc que cremava sense control. Al voltant de les 9:30 es va poder estabilitzar el foc. No hi va haver cap persona ferida en el succés. I els culpables qui són? M'has dit les notícies, el resultat de zero ferits, això... però hi ha culpables. Ah. Perquè jo sospito que és el fill de la Zahara, que volia no anar al col·le, i diu, pues noi, cremo aquí una mica una central nuclear o el que hi hagi allà, que sí. no m'he quedat molt clar. L'equivalent a tossir a classe ara. Exacte. Mateix. Quin fenomen natural us ha fet cancel·lar plans a la vostra vida, de rotllo, bueno, no plans, millor dit, no anar a classe o no anar a treballar, un fenomen natural, rotllo, buah, és que està nevant que flipes, hi ha tornado, hi ha... A veure, potser tot això és ficció, dir tot això aquí, no colaria. O sigui, jo l'excusa que dic sempre és que plou, o sigui, això és la mínima, no? Dir que està plovent i per això no vas a treballar. Si vosaltres canceleu plans perquè plou. Ai, no, és horrorós això. Sí. Depèn del pla. Clar, òbviament. A més, si ets d'anar a una altra ciutat, jo puc dir que està plovent a la meva ciutat sense que l'altre ho sàpiga, perquè no ho notarà. Saps què et vull dir? I després no anar. I dir, és que la Renfe sí, l'ha emparat, el tren no funciona, que és com la típica. I ara això no ho pots fer per anar al treball, perquè hi ha teletreball. No pots dir que no puc anar a teletreballar perquè està plovent. Però, I si tens la regla? Bueno, això deixa'm ja. Això sí que és complicadíssim. Però això és complicat, eh? Això és complicat. Un altre dia ho parlem. Ui, a més, el sistema no està fet per les dones. Una merda, però és el que hi ha. Molt bé, segon titular, chapuzas en tu zona. Montse informa, cuidado con los chapuzas, me gasté 40 euros en poner un enchufe y antena. Me salió mal, no me va ninguna de las dos. Es un chico que va dejando la tarjeta de electricista, poco sabe. Yo también te digo, Montse, cariño, si quieres avisarnos de algo, pues da algún nombre, una dirección, un algo. No sé, porque nos das como, nos mete el miedo en el cuerpo, pero... Un chico hago yo? Que va repartiendo tarjetas. ¿Qué hago yo con esta información, Montse? Però potser està amenaçada per aquest grup, o sigui, no pot revelar qui són. És un mensaje en código secreto. No puedo decir nada, pero en realidad... Hi ha molta gent repartint flyers, vull dir que costarà saber qui és exactament. Es que un chico dejando la tarjeta. Es un escape room en la vida real. Eso es como tomarlo así, es un escape room, hay que descubrir. Podríamos ir a San Feliu
hacer esto, a descubrir al electricista este, chapuzas. Como ir preguntando por la calle. Perdona, ¿alguien te da una tarjeta? Es como... 40 euros tampoc és tant, també et dic, per lo que li ha fet l'antena i tot. Pues no l'ha fet res, tècnicament. Mira, amb 40 euros, avui en dia, pots agafar un vol de Ryanair i marxar-te a Londres, carinyo. Vull dir, 40 euros són 40 euros, eh? No, no m'agraden les prioritats, viatjar a Londres. Home, per favor. Bueno, que diu Londres, diu un país proper. Diu però... Alicante, vale. Per exemple. Què tens per l'últim titular? Ara t'ho mirem. Ràpid. Potser, i si no, pues tallarem a posco. Vale. Vale, titular. Bueno, no és un titular, és... determinant, una paraula. El SEPE. ¡Oh! Vale, Cristina informa. Llevo 3 meses para pedir cita en el SEPE para cobrar el paro y no hay manera. Hoy he decidido pedir cita en la ciudad más cercana fuera de Cataluña, ya que el problema solo está aquí y los trámites se pueden hacer en toda España. ¡Ojo! ¡Ojo! Que estamos aquí todos haciendo un imbécil, o sea, porque a la semana pasada... M'estic rient per no plorar, perdó. Perquè és lamentable la gestió pública. És que l'Àngel Garrido la setmana passada tenia aquest problema amb el SEPE. Rest in peace, Ángel Garrido, allà on estés, en el Baix Llobregat. Però això, que no sabia com comunicar-se amb el SEPE per recibir su paga. Con lo cual, pues gràcies a Cristina, ara ja sabem que podem huir de Catalunya para esto sí que nos a buscar dinero. I ja està. I fins aquí el Breaking Rius d'avui. Eh? Has vist tu? Que ràpido, fresquito. El río... Molt picadet, molt talladet tot. Tot, pa, vale, molt bé.